És una iniciativa de dos associats nostres, en Eduard Portela i l'Àngel Palmi, i conjuntament amb la Federació Catalana van iniciar aquesta iniciativa del grup de debat, doncs, per tocar temes que ells consideraven que podria donar molt tema de controvèrsia. I nosaltres considerem que és una activitat molt xula de cara als nostres associats i als entrenadors en general, i doncs, l'hem recolzat des del primer moment. Gent aquí amb molt nivell, molt experimentada, i al final venir aquí a debatre sobre qualsevol aspecte del bàsquet, en aquest cas doncs, d'estratègia o de tàctica, doncs, em sembla molt interessant, molt enriquidor, i jo crec que bueno, quantes més coses d'aquestes es puguin fer, doncs molt millor. Home, és molt important perquè tens un aprenentatge molt gran i sempre estem, que si les redes socials, que si tal, tenir l'oportunitat d'estar amb aquesta gent, amb aquesta taula i parlar de bàsquet, és tot un privilegi i un aprenentatge molt bo. L'objectiu és canviar opinions, intercanviar idees, respectant-se uns als altres, no atacar ningú, per descomptat, però sí que parlar clarament de com està el bàsquet. Per exemple, avui m'ha agradat molt perquè des de principi el seleccionador català ha exposat molt clar el que és una cosa, el que és la tàctica i el que és l'estratègia. I a partir d'aquí, doncs, tots han col·laborat sobre el mateix punt i tothom ha estat molt encertat. Jo crec que això és molt positiu el que avui, per exemple, hem fet.